No, David, i avancem en el judici d'aquesta setmana. Avancem amb el judici d'aquesta setmana que hem passat. Aquesta setmana que hem passat. Aquesta setmana, policies nacionals, n'han passat molts, però jo crec que bàsicament ens hem de quedar amb 3 idees. Aquí s'ha parlat una setmana més, primer va ser la Guàrdia Civil i aquesta setmana els hi ha tocat als policies nacionals d'aquell contraespionatge dels Mossos i les declaracions, tot i que incidien en aquesta qüestió, després s'ha demostrat per les actuacions que es van fer, sobretot en algunes escoles l'1 d'octubre, en què es feien acusacions que hi havia Mossos de paisà, que estaven amb cotxes que venien del Departament de Presidència. En definitiva, aquesta era l'acusació que venia per part de la Fiscalia i que aquests policies intentaven demostrar, però quan han arribat les defenses s'han trobat que era una situació ben normal, quan els hi ha tocat preguntar. Hem recollit una d'aquestes declaracions, perquè jo crec que sí que serveixen per veure com ha anat tota aquesta qüestió del contraespionatge, però jo crec que sintetitza molt bé de què estem parlant. Escoltem-ho, si et sembla, Lídia. El caso gravísimo y que hizo acreditar las sospechas que tenía yo con respecto a los Mossos. Detectan a 2 personas de paisano con los discretos, son pinganillos que se le van al oído. Uno de ellos se le veía la defensa extensible. Estos señores salen a la carrera, se montan en un coche Seat Ibiza que está a nombre de la Generalidad del Departamento de Presidencia. ¿Había agentes de vigilancia de ustedes en situación similar, con pinganillos, arma corta? Nosotros. ¿Cómo vestía usted? Yo, de paisano, igual que ellos. ¿Y qué vehículo llevaba? Un vehículo camuflado. Muchas gracias. Vaja, que la vigilància, diguéssim, mútua... Tots controlaven a tots. És una cosa habitual. És una cosa habitual. Segona qüestió, contradiccions, perquè aquesta setmana també hem sentit a policies nacionals contradir la versió de Pérez de los Cobos i també de Sebastián Trapote, que era el màxim responsable de la Policia Nacional a Catalunya. Contradiccions en el sentit que havíem sentit parlar molt del Pla B, aquell que deia Pérez de los Cobos, en el cas que els Mossos ens requerissin i entraríem nosaltres, però resulta que ens trobem agents de la policia que diuen que el dia 29 ja hi havia un pla i ells ja sabien el lloc on havien d'anar sense que els Mossos els requerissin. Per tant, aquí entrem en una contradicció amb el que van dir 2 alts càrrecs policials en aquest judici. Escoltem també, si et sembla, Lídia. ¿Recuerda en cuántos colegios tenían, si es que tenían una lista, en cuántos colegios tenían previsión de entrar? Sí, yo tenía una lista validada por el CECOR de 28 colegios electorales. El día 30 por la tarde, entonces nos facilita el responsable, concreta personalmente a mí, una lista priorizada con los centros en los que deberíamos de intervenir. Sí. Per tant, Pla B. El Pla B era el pla A des del minut 0, per entendre'ns. Hi havia un pla des d'abans, no? Violència contra la policia, també n'hem sentit parlar aquesta setmana. Jo crec que és de les que més titulars acapara, perquè hem sentit fins i tot de gent que diu en quina part del cos li van donar i ha dit que li van donar cops al casc. Això ho hem vist al judici. I aquesta setmana hem sentit la declaració de la gent que en teoria va patir les relliscades amb el Fairy, que també encara en res, però bàsicament un altre resum de com expliquen aquests policies la violència és això que ara sentirem. ¿Seguían empujando para que usted no pudiera liberarse de esa opresión? Seguían empujando para que la policía no pudiera entrar al colegio. Si alguno era consciente de que tenía el pie atrapado, pues digamos, actuaba conscientemente de que me estaba haciendo daño. Pero supongo que la gran mayoría lo que quería era impedir que la policía pasáramos al interior del colegio. Que la violència no era tan intencionada cap als agents de la policia, sinó que en l'estira de ronça de si entraven o no entraven a una escola, el que passava és que algun agent patia algunes lesions. Ahir també vam sentir un agent de policia, David, que en certa manera també contradiu coses que s'han dit, que és realment la pregunta que encara ningú ha acabat de respondre bé de si va haver-hi o no va haver-hi una ordre d'aturar en un moment del dia les càrregues policials. Des dels alts comandaments, Pérez de los Cobos diu que no, però ahir algú va verbalitzar que sí, que ell va rebre una ordre. Escoltem-lo. Cuando se están ejecutando en el momento los colegios electorales, hay equipos de reconocimiento que ya están mirando los siguientes del listado. La orden de esperar y posteriormente de parar es posterior y no recuerdo exactamente, puede ser las 3 de la tarde, no lo sé exactamente.
Això també pot ser que depengués de cada unitat, és a dir, i que la decisió fos, no? És a dir, que Pérez de los Cobos digui una cosa en general i que després cada destacament respongui a les ordres dels seus caps directes i algú sí que la donés? Podria ser, però jo hi ha una cosa que, si em permeteu, m'agradaria dir, perquè potser va una mica més a la categoria que no a l'anècdota. A mi me dona satisfacció i alegria, com a jurista, que se manifestin, com dius tu, David, contradiccions entre els policies i que contradiguin el Pérez de los Cobos. Per què? Perquè el gran problema que tindríem en aquest judici és que calés a l'opinió pública això que s'està dient, encara ahir m'ho deien a mi quan sopava, que tots els testimonis estan preparats i que menteixen. És a dir, el que no podem tolerar és que s'instaurés a la ciutadania la idea de que testimonis en un procés penal i, a més funcionaris de l'Estat, policies, aniran a declarar en fals contra reo. Això és un delicte gravíssim que, a més, es carrega el judici just. Per tant, que ara tu posis sobre la taula que policies contradiuen la versió del Pérez de los Cobos, que era el seu superior, que entre ells fins i tot també es contradiuen, que a preguntes del estimat advocat i magnífic jurista Xavier Melero, un guàrdia civil que ha dit hi havia Mossos d'Esquadra de paisà amb pinganillo vigilant, contesti en sinceritat, bé, igual que nosaltres també ho fèiem, i això afavoreixi a la defensa, a mi això em dona l'alegria... No contesta exactament això. Bé, això. és igual, però en qualsevol cas... Nosaltres també ho fèiem, és igual. Aquesta claredat. En qualsevol cas, agafa'm l'idea. A mi em dona l'alegria de pensar que no és veritat que 100 testimonis estan preparats per mentir contra uns acusats de delictes tan greus. Per tant, potser, digueu-me ingenu, digueu-me... Però permeten, per mi hi ha una Però jo altra... penso que això és bo, posar-ho sobre la taula i dir-ho. Una altra qüestió, i és com, sobretot, l'advocat Xavier Melero, l'advocat de Forn, està intentant que d'aquestes declaracions surti una altra idea, i és que els policies que van venir a Catalunya a fer aquesta operació, ells van fer el que els hi van dir, i que si alguna cosa no es va fer bé, no van ser ells, van ser els seus comandaments policials. I ells, i sobretot els interrogatoris del Xavier Melero, van en aquesta idea, en demostrar que aquells agents complien unes ordres i que potser el que no estava ben fet eren aquelles ordres i d'on venien. Sens dubte, sens dubte. Per això l'endemà, el mateix dia es va dir aquí se reclama la dimissió dels que han enviat en aquells agents a fer el que van fer, que tots hem rebutjat i hem criticat. Per tant, això és important que quedi clar. Potser és difícil o és poc creïble que un centenar de testimonis policials estiguin preparats i s'hagin posat d'acord amb què han de dir. Ara, també és evident que hi ha una coherència entre el que han declarat els comandaments i també entre el que han declarat els comandaments dels Mossos, perquè al final hi havia, per exemple, molta expectació amb què diria Trapero, que va ser apartat pel 155, i què diria Ferran López, que va ser el comissari que va fer-se càrrec dels Mossos amb el 155 i que en teoria era com el que tenia la confiança del Ministeri de l'Interior, i el relat va ser absolutament similar. El problema que té l'estat espanyol i que té la justícia espanyola és que en aquestes alçades això és versemblant. És a dir, que després de veure com el Ministeri de l'Interior munta una policia política i tot un sistema de clavegueres per destruir els rivals polítics, siguin independentistes o es digui Pablo Iglesias, pensar que en un judici com el de l'1 d'octubre hi ha testimonis que estan preparats, doncs ja és el mínim dels mínims. Malauradament, la situació és aquesta. Potser barregem coses que efectivament podrien donar per un debat molt llarg, però que crec que no és el mateix. Però pel ciutadà és difícil de creure que la justícia és pura i casta i no està gens contaminada, i en canvi que el Ministeri de l'Interior i la resta d'aparells de l'Estat sí que estan corruptes. Olga, i parlem del jutjat dels 30 del 13, que també han estat notícia aquesta setmana. Per mi hi ha dues coses que són fonamentals i que possiblement hauríem de tenir en compte, també. Sempre dic que intento no fixar-me en la part més jurídica perquè no hi entenc i, per tant, m'estaria ficant en un terreny perillós. Però d'humanitat tampoc sé si entenc, però sí que és cert que estic més acostumat a veure les reaccions humanes que no pas al Codi Penal. I, en qualsevol cas, ens estem deixant de banda dues qüestions que per mi són importants. La primera té a veure amb la percepció que cadascú té d'uns fets determinats. Tant siguin guàrdies civils, Policia Nacional, Mossos d'Esquadra, les persones que van anar a votar, els que ho van organitzar o no, i la percepció, inevitablement, ha de ser diferent. I aquesta percepció és la que et crea la imatge, la fotografia del que ha passat.
el que tu has viscut. I, per tant, això es posa de manifest quan fas una declaració, sigui qui siguis, i és possible, perquè formem part d'un col·lectiu i d'un grup, que si jo formo part d'un col·lectiu que es diu Mossos d'Esquadra, la meva percepció sigui similar a la que van tenir els meus companys Mossos d'Esquadra, que estaven al meu costat i que, per tant, van viure aquelles mateixes sensacions o sensacions similars. Per tant, per mi és un aspecte humà, si ho volem dir així, que té una certa importància. I després, si hi ha una cosa que es posa de manifest o que des del meu punt de vista s'està posant de manifest en aquest judici, té a veure amb el desordre generalitzat. És a dir, el desordre generalitzat de l'1 d'octubre, del que va passar l'1 d'octubre en quant a l'acció i a l'actuació policial. Les contradiccions formen part d'un cert desordre al llarg del dia, de no saber què és el que s'havia de fer, possiblement de rebre ordres absolutament contradictòries o possiblement d'estar ben atents al que havien de dir els teus caps policials i que aquestes ordres no tinguessin res a veure amb els que els havien dit en un començament. És a dir, va haver-hi una evolució dels fets que crec que va ser absolutament desmadrat al llarg del dia i això va fer que canviessin les condicions i que es caigués amb una cronologia, amb un cronograma no esperat de totes. I això, en definitiva, el que demostra és que aquell dia les coses no estaven controlades, més aviat estaven molt descontrolades i es van anar descontrolant al llarg del dia. Per tant, si a la tarda es van aturar aquestes imatges de la policia és perquè algú va dir que s'aturessin, però és que això jo crec que no cal entendre gaire de temes jurídics per saber que si tens un ordre d'actuació i estàs veient que el comportament d'un cos és similar al llarg del matí i a la tarda o a partir del migdia veus que és absolutament diferent, no crec que tots es posessin d'acord per actuar de forma individual i lliure de forma diferent, sinó que algú els hi devia dir, no? Dic jo, David, sortim un moment del Suprem, abans que marxis, per entrar en el famós jutjat d'instrucció número 13 de Barcelona, que té molta relació, de fet, amb el Suprem, perquè aquesta setmana també hem tingut tancament de la instrucció, processament i algunes notícies. I recursos, perquè ja, Carles, tu m'ho corregiràs, si no, avui és l'últim dia per presentar recursos en aquest processament. I, de fet, jo hauria d'estar ara acabant un recurs perquè jo estic a la causa, però, bueno, ja s'està fent. Per tant, entenc que Carles Monguilot potser en aquest tema parlarà... Traurem alguna notícia encara aquí a la taula. No, el dilluns és dia de gràcia, és a dir, el recurs que és recurs de reforma contra la pròpia jutgessa que ha dictat aquesta interlocutòria, efectivament s'acaba dilluns com a dia de gràcia. S'ha de fer avui per presentar màxim dilluns. Per tant, quins són aquests recursos que es poden presentar? Quins arguments? Ara es pot presentar el recurs de reforma contra la interlocutòria que es presenta davant de la mateixa jutgessa que l'ha dictat, que s'ha de dir que és una interlocutòria treballada, que hi estarem d'acord o no, i, evidentment, tinc que parlar una mica com si no fos advocat d'una de les persones processades. Per tant, és un recurs que s'ha de fer contra una interlocutòria fonamentada, que hi estaràs d'acord o no, i que permet que la jutgessa, en teoria, rectifiqui el seu criteri. Això és realment molt difícil. Jo, amb 36 anys de professió, crec que poques vegades he vist un recurs de reforma que prosperi. Llavors, el que té més expectatives de poder-se guanyar és el subsegüent recurs, que és d'apel·lació, que és davant de l'Audiència Provincial, on 3 magistrats, que són superiors jeràrquicament al Tribunal Inferior, al jutjat inferior, que és el d'instrucció, resoldran sobre si efectivament s'ha de mantenir la interlocutòria de processament. Què hem de saber? Què entenem per interlocutòria de processament? El processament significa simplement relatar uns fets que indiciàriament i de manera racional poden constituir conducta delictiva. O sigui, no són proves. Es processa amb una persona perquè hi ha indicis racionals de criminalitat. Això és el que diu la llei. I a partir d'aquí se li assigna una hipotètica conducta a una persona i se'l declara processat. A més, hi ha una conseqüència ja directa, greu, perquè limita, efectivament, drets. Es podria privar de llibertat algú quan es dicta un processament, que en aquest cas no s'ha fet, però sí que s'ha fet, per exemple, dictar mesures cautelars civils. Es reclama a alguna de les persones processades ni més ni menys que quasi 6 milions d'euros. Perquè no oblidem que en aquesta interlocutòria es processa 33 persones, si no recordo malament, a 30 i escaig, per diferents delictes, entre els quals hi ha la malversació. La malversació és un delicte que comporta sempre responsabilitat civil, perquè vol dir fer un ús indegut de diner públic. Malversació, desobediència, algun delicte de falsetat documental també, i tot això fa que sigui realment un tema jurídicament molt complex, on veurem quin recorregut finalment té. Sí que és cert que estadísticament sabem que la majoria de processaments acaben en judicis orals, la qual cosa no vol dir que si ara n'hi ha processats 30 i tants puguin quedar fora finalment del judici alguns perquè es guanyessin aquests
aquests recursos. No? Hi ha una qüestió interessant sobre aquesta fiança, aquest dipòsit que s'ha de fer, que són gairebé 6 milions, i és que es busca de quina manera fer-ho. Jo no sé si has participat en algunes d'aquestes reunions que sabem que hi ha hagut aquesta setmana per decidir qui ha de pagar això i com. No, jo no he participat perquè la persona que jo defenso no se l'acusa de malversació. Evidentment, el que no diu la llei és qui és que ha de garantir o pagar aquest afiançament. Ells demanen uns diners i pots passar la barretina i demanar diners a la gent i pagar-ho amb els diners que recaptis. Si no ho fas voluntàriament, el que fa la justícia és esbrinar patrimoni, esbrinar solvència i es poden adoptar mesures d'embargaments, mesures de comís de diners en comptes. Per tant, és una mesura greu, és una mesura que pot afectar, tot i no haver estat condemnat encara, com a tota mesura cautelar, pot afectar extraordinàriament drets de les persones, com en aquest cas el dret a tenir un patrimoni o el dret a tenir uns diners. El que passa, Lídia, que aquestes reunions aquesta setmana s'estan fent perquè no tots els processats per malversació estan d'acord en pagar 6 milions per coses, per exemple, els treballadors del CETITI acusats de malversació no veuen per què han de pagar per una fiança per qüestions del Diplocat. Per tant, aquí hi ha... I això com s'arregla? És que com que és un processament amb unes responsabilitats civils que s'ha de respondre solidàriament, hi ha el cas d'un processat que se l'acusa d'haver pagat concretament la impressió d'uns papers que es tenien que utilitzar per fer la llista dels que anaven a votar. Em sembla que la factura són 1.000 i pico d'euros. Bé, aquesta persona diu, home, val, molt bé, si jo reconegués que he malversat 1.000 i pico d'euros, que ja ho discutirà el seu advocat, que segur que dirà que no, i evidentment això és un altre tema. Jo tinc que assumir que perquè estic en una macrocausa hi ha una responsabilitat civil derivada d'altres malversacions, aquest és un tema que s'haurà de resoldre, però quan hi ha una responsabilitat solidària, econòmicament parlant, què vol dir? Que el que no pagues tu ho pagaré jo si estem en el mateix grup. Després la llei et diu, bé, i tu un cop hagis pagat la quota del veí, li pots repetir el pagament que has fet en el seu nom. Però bé, repetir contra un insolvent, per exemple, és una tasca cridada a fracassar. Suposo que això ho recorreran. Sí, no, evidentment. Jo, evidentment, recorro... Precisament per aquest desacord, no? Els companys de tants processats que hi ha allà sí recorreran, però normalment el que es pot desprendre de la lectura del processament és que tots els processats tenen arguments per discutir el que allà es diu. I, òbviament, jo crec que la lògica permet concloure que es farà així, no? Conseqüència del processament és que d'aquí 2 divendres, del divendres que ve no perquè és festa, sinó l'altre, hi ha les indagatòries? És així? Sí, les indagatòries és la lectura del processament, en on et pregunten si estàs d'acord. És una mena de declaració que normalment es fa de tràmit dient no hi estic d'acord i em remeto el que tinc d'acord. I data de judici? No, és que hi ha una cosa que també hem de saber. El processament, si bé és cert que normalment posa fi a la instrucció, la llei d'enjudiciament criminal permet que tot i dictar-se processament es pugui seguir investigant i fent diligències d'instrucció. Jo, per exemple, tinc previst demanar més diligències d'instrucció, tot i que hi ha un processament. O sigui, el processament, contràriament al que molta gent es pensa, no posa fi obligatòriament a la instrucció. Sí que és cert que se sol dictar quan ja està molt avançada la instrucció. Per tant, aquí encara hi ha molt de joc jurídic i pensar quan pot haver-hi judici ara és absolutament impossible de fer una previsió. I jo crec, Lídia, que hi ha una altra qüestió que la jutge, tot i que hagi tancat una part de la instrucció, jo no voldria dir que és tota, ha de resoldre què fa amb Lluís Salvador. Sí, que està molt llim, vull dir que ara mateix, no? Perquè li tocaria al TCJ... Tenim a Viver Pissunyer i a Lluís Salvador en una situació que... Seria una mica el que va passar en el... Home, Santi Vidal i Viver Pissunyer han quedat fora. Han quedat fora. Sí, han quedat fora. Sí, no? En l'interlocutòria de processament diu que no es processa a una sèrie de gent i surt el seu nom. Però tampoc s'arxiva la causa contra ells. És que automàticament, quan no quedes processat, el que et permet la llei és demanar el sobreseïment per a aquella persona. Per tant, suposo que això és el que ara tocarà fer. Hi ha una cosa que sí, que és veritat, el que dius tu, Lídia. Què passa amb una persona forada? En el cas del 3%, recordem que hi va haver un moment que es va voler investigar en el germà Gordó, que estava forat. Llavors el que va fer el jutjat del Vendrell, jo també hi estic personat i ho conec perfectament, és remetre al Tribunal Superior de Justícia una mena de peça separada que afecti només en l'aforat. Llavors el que va passar allà és que, com que va perdre l'aforament, es va tornar a acumular tot. Però si no, el que tocaria fer amb el senyor Salvador, suposo, si considera la jutgessa com es desprèn de la seva interlocutòria, és remetre-ho com una mena de peça separada en el tribunal competent mercès l'aforament que el protegeix de ser
processat per un tribunal o per un jutjat ordinari com és el 13 de Barcelona. La pregunta és per què s'ha fet ara amb Josep Maria Jové, el que era la mà dreta de Junqueras a vicepresidència, i no s'ha fet amb Salvador, quan els indicis gairebé són molt semblants. Això ja són qüestions de les entranyes d'aquesta interlocutòria, que, repeteixo, val la pena llegir-la, perquè, a més, a part que és molt extensa i molt llarga, s'ha de dir, molt ben argumentada, això sí que és veritat. Molt ben argumentada. Cada indici té la seva prova sota posada. I és una jutgessa que ha arribat tard, com tots sabem, en aquesta causa, perquè qui la va començar va morir, i s'ha preocupat d'estudiar extraordinàriament la causa, perquè hi estarem d'acord o no, jo no hi estic d'acord, i el recorro el processament, però s'ha de dir que jurídicament i fàcticament té solvència d'arguments i de criteris. Discutibles segur, però treballats també. Per tant, s'ha de llegir. Hi ha col·legues teus, perdona, Lídia, sí, per acabar, que tenen la publicitat, que diuen que potser ha fet massa bé la feina, que l'esborrany de processats que tenia el jutge Ramírez Sunyer era més curt i que ella el que ha fet és estat enxampar això. Perquè té la seva absoluta llibertat de criteri i ho deu haver vist d'una altra manera. Ens falten hores per llegir interlocutòries. Engrandeix el concepte de justícia i de la imparcialitat de cada jutge, que no ha seguit fil per randa el que potser el seu col·lega anteriorment li hagués pogut deixar per escrit o no, sinó que té una independència de criteri com és la seva obligació com a magistrada. Em sembla perfecte. Fem una pausa, David. Gràcies per passar pels matins, amb el resum del que ha donat de si el judici. Quan tornem, molts